Sí, Però quan? però quan? Abans tu fas una, a veure, tu hi ha, per exemple, un tema de les administracions, doncs tens els transports que hi ha, per exemple, els consells comarcals, que et trauen a concurs, unes fetges, i tens una sèrie d'obligacions i després també doncs, ells tenen l'obligació de pagar-te una fetge més o menys que comporta. Però clar, arribat a molt moment no hi ha liquidesa. Llavors, clar, si tu tenies una previsió de pagament, o sigui, perdó, de cobrament, tu, i tens tu unes previsions, uns primers de pagos, te trenca l'estructura. Val. Llavors, això És a dir, què genera et problemes. diuen? Ja et pagarem? Bueno, sí, ja pagarem quan tinguéssim I quartes. llavors tu què dius als teus treballadors? Ja us pagaré quan em paguin? No, llavors el que has de fer és començar a tirar tu de la teva financiació, doncs les teves pòlisses de crèdit, i Si és que intentar... les tens i no te les han Sí, rescindit, que això és aquesta és una... una altra, Sí, no? és una altra, clar, els bancs tenen... El gran problema per mi és dos coses. Primera, que l'administració tindria que fer arribar els calés als bancs, que d'alguna forma tingués una disposició bancària. No, no hi és, vull dir, tenia que haver-hi, la gent va demanar renovació de pòlisses i ha sigut un client que no ha tingut problema i li diuen pues, que no li renoven la pòlissa. Va demanar financiació i els bancs no poden financiar, perquè primer és que la falta de liquiditat és total, inclús amb els propis bancs algunes vegades. I clar, el diner no corre. El diner no corre i clar, com que el diner no corre amb els propis bancs, no arriba la financiació a les empreses. Ja, però per què no corre els diners? Perquè el que té diu, jo no els trec perquè no se n'emmargin. No sé què és el meu On cas, però vull dir... són? On són? Però clar, tu ets empresari No, fa un no, munt jo crec... d'anys. No, a veure, el tema és... Els diners és que, a veure, falten diners. També te vaig dir una cosa, també estàvem en una rotació, en un gasto, també teníem un gasto públic al·lucinant, les administracions tenien gasto i que el primer que s'ha tingut que apretar el cinturó ha sigut les empreses, però jo crec que les administracions, no és el cas a Catalunya, perquè ara doncs, han hi hagut retallades, però, per exemple, l'administració central, veus algunes coses Sánchez Castilla. que veuen que no va con ellos. I suposo que els primers que tenen que donar exemple són ells mateixos. Vull dir... Un altre tema que vau parlar i que aquest sí que us afecta però de valent és el combustible. Aquest, si no volies tassa, tassa i mitja. I ara què? Ara què? No, doncs Perquè mira, és que puja el el combustible? combustible en mes de que estem ha pujat de l'any passat aquí un 25%. Això és un element molt important en una empresa de transport. Més en mercaderies, perquè el consum és proporcional una mica més elevat que els vehicles de mercaderies consumeixen algo més que els de viatgers. I bueno, doncs ja veurem quan s'apare això. I a més, tal com s'ha ambientat els països productors de petroli, pues encara ho fiquem pitjor. Ja, però això repercuteix sempre després el preu Sí, del consumidor, sí, sí, sigui de no, mercaderies o sigui de viatgers. sí, el que passa que amb els temps que corren hi ha la política del desespero. I això què vol dir? La política del desespero és moltes empreses, vull dir, tenen agafen els fan els serveis o fan els viatges a un preu pues, que inclús fora dels seus propis costos, aguantant l'estructura de l'empresa per poder tindre liquidesa. És que això jo no ho acabo d'entendre i ara et preguntaré, tu que estàs ficat amb tot això dels empresaris, si abans que era més barata, per exemple, la gasolina, el bitllet d'autobús valia 30 euros, per dir alguna cosa, ara la gasolina és més cara i ho segueixen mantenint a 30 euros, ¿vale? I és per dir, per aguantar l'estructura. Però el consumidor, en aquest cas el viatger, pensa, doncs sí que guanyaven abans, perquè ningú és capaç de pensar No, a veure, amb el tema del transport de viatgers, a nivell o d'això... de mercaderies, saps que m'és No, igual, te faig un símil. no, no, a veure, vull dir, no, no, el tema és que t'explico, vull dir, hi ha moltes empreses que estan perdent calés cada any. Això no s'ho creu ningú. Per què? Doncs perquè és impensable que estiguis treballant per perdre diners. No, però hi ha molta gent que aguanta l'estructura de les empreses. Com jo et vaig dir una cosa, sense anar molt lluny. Aquí, al terme, hem tingut que plegar empreses Sí. que portaven molt de temps perdent quartos i han tingut que plegar, aguantant l'estructura a veure si venia un temps millor. Això és una cosa que cada u sap fins on pot aguantar.
Però és que perdre diners és una Però bobada. no perdin esto, ojo, hi ha moltes vegades que passa una cosa, és que no se'n donen compte de hasta on pes perdre o pots... O sigui, el problema moltes vegades ve que fiques a una rotació Sí. i quan se't donen, quan dones, te'n dones compte és que no hi ha quartos a la caixa. Sí. Perquè hi ha, per exemple, doncs, petit, mitjà empresari que es dediquen molt de treballar però la liquidesa no estàs damunt d'ella i quan te'n dones compte resulta que et deu una quantitat de calés o al millor resulta que no estàs fent els serveis o a un preu acurat. I llavors, a lo millor, fins i tot, tens la mala sort de que els treballadors no ho entenen. I clar, és que a vegades els que estem de l'altre cantó, que no hem sigut mai empresaris, i que molta gent que ens està veient ara està pensant, doncs clar, doncs jo crec que mai es posen del costat de l'empresari. I pensen, és que tanca perquè vol guanyar més diners i com no guanya tant, i a vegades no és així, no? No, Tu que has mira, sigut empresari tota la vida. no, això el problema, a veure, jo crec que l'empresari ha canviat en 10 o 15 anys, ha canviat molt. L'empresari. L'empresari ha canviat molt. Vull dir, ara tu agafes a qualsevol persona que vulgui ser empresari o que se senti empresari o qualsevol persona del carrer, que demà li toquen una bona loto, una loteria o Ah, un no, diuen, no, no, muntall... No? jo no munto res, perquè he d'arriscar els diners que m'han tocat, jo els poso a plaç fixa, me'n vaig de viatge, això ho he escoltat un munt de vegades, Llavors, que vull no s'ha dir... materialitzat mai perquè no conec a ningú que li hagi tocat els diners. Però vull dir que d'alguna forma t'ha donat a demostrar que no és una tarea I tu no ho fàcil. has pensat mai? El que passa que això és com tots, no vull que me lleven. És Bueno, com... però tu te dejas ir, ¿eh? No, el que passa que, a veure, suposo que l'empresari avui en dia, el petit, mitjà empresari, té d'alguna forma un amor propi per fer les coses, per sentir que fa les coses bé, perquè porta un grup de gent i vaja, un empresari si no té un grup de gent que tingui al seu costat, que li faci costat, família, treballadors o algú, l'empresari no és sol, vull dir, ell no Per si sol, no. per si sol no funciona. O sigui, avui en dia empresari ha de ser empresa i com a empresa n'hi ha part de treballadors, part de família, part de, o sigui, la gent que composa aquesta empresa, que han d'anar tots a una. O sigui, vull dir, un pot tindre moltes idees, però si no té un bon equip, no té algú darrere que li doni suport, ell sol no pot. Avui en dia no es poden tirar les coses endavant així. I a més, un dels principals motius per, a més, en temps difícils com ara, voler ampliar el negoci és per dos motius principals. Un, per deixar-li un bon futur als seus fills i dos, perquè s'ha d'estar una mica boig. Boig, bueno, potser sí, no, boig, no sé, suposo que, a veure, en O no temps de... tindrà por o algo, Jaume. No, no, por sí, vull dir, por, i més amb els temps que corres, por sí que sí. Jo moltes nits no dormo, t'ho dic, moltes nits no I dormo. això et val la pena. Ens estan referint a que el Jaume farà, a banda del que té i Bueno, aquest però títol són... honorífic i tot això, a més, tens projectat aquí al polígon, a més, Sí, canviar de les instal·lacions i obrir una altra línia de negoci, una sí. altra línia de negoci que és què? Bueno, és un taller industrial, un industrial multimarca, sí. Industrial multimarca, així fent més explícits, aquí vindran autobusos, camions, Sí. autocars. Sí, Ah, una mica més dedicat al món de l'autocar, sí. Vull dir que de moment ara la esto... posta a punt i a reparació Sí, i... sobretot avui en dia un tema de la diagnosi electrònica. Avui en dia tots els vehicles va tot és electrònica i és un gran problema als tallers, això. Llavors, t'has de formar, has d'apostar molt a la formació, tindre bons equips, formar la gent, tindre, sobretot, doncs, nosaltres aquí, les instal·lacions que han fet, doncs, sempre han comptat que hi hagués una aula de formació, perquè avui en dia creiem que la formació és molt important Sí. pel personal. I d'alguna forma per marcar unes directrius, doncs, a través dels directrius se marquen doncs, normatives tipus com la ISO, i totes aquestes coses va comportant a un canvi, vull dir, nosaltres érem una empresa que doncs, durant uns anys el buc canviar, el buc això, doncs, vam implantar la ISO, tot això ens ha anat aportant fent una mica de canvi
la forma de portar l'empresa, i això doncs, a poc a poc te va donant a tota aquesta liada que dius tu que però bé, la qüestió dels temps que corren, suposo, i també els temps que corren, d'alguna forma la gent aposta per desenvolupar, per pensar, per mirar a veure què coses són viables. I els temps difícils jo crec que és quan... Però tu sempre has sigut una mica així, eh? Jo recordo que... Bueno, sí, ja, feia ja, les mil i una perquè fèiem ràdio amb Filferro. Sí, Filferro. Sí. Llavors era l'Inventitos, aquest que feia a veure com es podia fer amb el mínim cost possible una cosa perquè es millorés, t'escoltés millor. Llavors tot això ho has traspolat? Mira, nosaltres saps què passa? Que nosaltres com a empresa hem estat molts anys aquí i estàvem fora dels nuclos urbans. Sí. I han tingut que ser molt autosuficients. Ja. I els ser autosuficients i generants, doncs, bueno, que hem sortit de totes, ens hem espavilat, el que ser, això que et dic, autosuficient, i entrar i investigar i mirar a veure què forma podíem fer això millor, millorar. Això suposo que d'alguna forma t'ha format a fer el que estem preparant i el que estem acabant ara. Del buguer vam començar a reparar nosaltres i hem arribat a ser tan bons que la gent diu, hòstia, però si ho feu bé i tal i igual, dic, hòstia, però si ho fem tan bé, per què no ho fem ben muntat i de cara al públic? Pues per això i així ha sigut. Així ha sigut. I més i menys teniu una idea de quan es pot materialitzar i ja posar... Bueno, suposo que, a veure, pues ara ja estem acabant moltes coses i suposo que ben entrat a l'estiu, bueno, cap allà el primer juny, juliol, suposo que ja... intentarem ja vindre'ns cap aquí, sempre queden coses d'última hora i bueno, intentarem vindre cap aquí. Aquí hem muntat una cosa doncs, bastant bé, els proveedors que tenim doncs, han dit que està molt bé, que està molt ben ideat i ja se veurà. Segur que ha funcionat genial. Esperem. No ens queda gaire temps, però sí que m'agradaria que parlessis de la limitació de velocitat, que a vosaltres no us afecta gaire, no? Perquè no podíeu córrer més. A nivell personal, dic a nivell professional. A nivell professional no ens afecta. No, perquè vosaltres no podíeu córrer més de 110? 100. 100, vosaltres 100. 100, els camions 90, sí. Ui, doncs jo m'he trobat a vegades a camions, de veritat, que corren molt més que jo. Això ja... Això és el problema, no? Això no, problema no, però això ja és les infraccions... I les normatives de les rodes, aquestes rodes que parlen, que no sé això, què... Bueno, jo t'he puc donar un coment, t'he puc fer un comentari amb aquest tema. Aquestes rodes no estan homologades, el món encara no està homologat això, i jo tinc una experiència amb això de, si vols, parlem això del tema de rodes. Sí, sí. La base d'aquest pneumàtic, nosaltres, mira, te puc dir que a l'any 82, 80, que vam estar en el primer dos pisos, era un vehicle que consumia bastant i Continental ens va oferir una roda que consumia menys i tal i qual. L'ahorro d'energia se basa en tindre menys rosament a la carretera. Un fla més pneumàtic, tindre menys rosament. Si perds menys rosament, tens menys estabilitat. El pneumàtic ha de ser molt, molt ben parit perquè tingui menys rosament i s'agarri de la mateixa forma que el que té més rosament. Llavors, això, jo no hi crec. Va ser que no. Aquestes mesures que han agafat, jo tampoc... No. Però tu creus que prosperaran? Vull dir, jo... No es dona una mica pals de sec, Anna, perquè no saben per on tirar. Mira, vols que digui, mira, amb aquesta història com va sortir, aquest el tema de les limitacions, van començar i de cop i volta van dir, bueno, el tema de subvencionar la tarifa dels trens. Sí. Vale. Després de que solten el bombo i platí i això, se'n donen compte que a Catalunya ells no tenen la competència dels trens de la Generalitat. Llavors pensen, diu, ostres, han dit això, però clar, obliguen el govern de la Generalitat a que faci aquesta mesura. El govern de la Generalitat, escolta, si no arriba, no farem res. A veure, vull dir, tu estàs d'acord que prenguis aquesta mesura, però ens arriba la liquidesa per punt d'aquesta mesura. Sí. I després van tindre que fer de pressa i corrent. Jo crec que les coses s'estan fent moltes vegades de pressa i corrent, no paren de legislar. Jo crec que tindrien que començar a estar una mica tranquils, parar de legislar tant. Perquè encara no han legislat una cosa i en surt una altra. Vull dir, escolta, anem a poc a poc, traguem a poc i anem fent les coses a vegades a poc i bona lletra, que diuen.